no vale, la Nissan va que arde, Montilla, no vale. Avui us volia parlar, encara que sigui breument, de la indústria de l'automòbil a casa nostra, a Catalunya. Ara que hi ha aquests aldarulls, que hi ha aquestes protestes, que els treballadors es mobilitzen, en el cas de la Nissan, que hi ha hagut l'expedient de regulació d'ocupació de la SEAT, però que al costat d'aquestes empreses, que són les que més sonen, perquè són les més grans, hi ha tot un teixit industrial, productiu, de petita empresa, d'autònoms, d'empresa mitjana, que en definitiva constitueix una part del teixit industrial del nostre país i que n'està patint les conseqüències. No és només Nissan o no només SEAT, sinó que és una mica tot aquest conglomerat de petita i mitjana empresa de la indústria auxiliar, tallers, fàbriques de tota mena, etc. Jo us vull parlar d'això primer perquè Catalunya té una llarguíssima tradició en aquests sectors de l'automòbil que no s'hauria de perdre, al revés s'hauria de potenciar. Segon, perquè és evident que en aquell moment hi ha problemes objectius. Una part d'aquests problemes és que es ven menys cotxes, és veritat, i això fa replantejar determinats processos industrials, iniciatives empresarials. Els centres de decisió d'aquestes grans empreses de l'automòbil no els tenim aquí, moltes vegades estan a fora, això també ho dificulta, però també és certa una altra cosa, i que no es diu, i és que els problemes, per exemple, de Nissan o de SEAT, no són d'ara, venen d'abans. En altres èpoques hi havia hagut crisis importants en aquestes empreses que s'havien salvat, en bona part gràcies a la iniciativa del govern de Catalunya, del govern en aquell moment del president Pujol, de Convergència i Unió. Ara no hi ha aquest govern, n'hi ha un altre, però tenim la sensació que aquest govern està diguem-ne, molt paralitzat en tots aquests temes. No? Simplement contempla la crisi i no reacciona davant d'aquesta mateixa crisi per trobar solucions. Aquests problemes d'aquestes grans empreses automobilístiques venen d'abans. En el cas de Nissan venen de fa molts mesos enrere, quan es va perdre l'oportunitat de fabricar un model a Catalunya que hauria permès traslladar la fàbrica de la Zona Franca, concretament a la comarca d'Anoia, allà a Òdena. No? Hi havia un pla, es va perdre aquell model que s'havia de fabricar, allò es va portar al Marroc, a Tànger, i ara les conseqüències són les que són. Però no són d'ara, són d'abans. I en el cas de SEAT passa una mica el mateix. SEAT és una empresa que té una bona factoria a Martorell, que és una bona planta, per entendre'ns, industrial, competitiva, però en canvi el grup Volkswagen té decidit limitar els mercats d'expansió de SEAT i els productes que fabrica SEAT de Martorell tenen una sèrie de limitacions en el món. Per tot això cal un gran lideratge des del govern de Catalunya, des de la presidència de la Generalitat, per anar endreçant tot això i per anar donant solucions, no pedaços sobre la marxa, sinó solucions a llarg termini que assegurin que hi hagi indústria a Catalunya, indústria de l'automòbil, indústria auxiliar de l'automòbil i tots els llocs de treball i d'expansió internacional que tot això significa. Aquesta és l'aposta que nosaltres hem fet sempre, la que fem avui, i si fem la crítica no és tant per criticar, en aquest cas en el tripartit o en el president de la Generalitat, sinó per estimular que realment d'una vegada per totes hi hagi aquesta política industrial amb majúscules a casa nostra. Catalunya té la identitat catalana té moltes vessants, té molts matisos, és com un mosaic. En aquest mosaic hi trobem la llengua, hi trobem la història, hi trobem les institucions, hi trobem el dret civil, hi trobem un munt de coses, però una part d'aquest mosaic és també la identitat industrial del país, les fàbriques. No les antigues en aquest moment, però sí les modernes, les fàbriques, no? Les fàbriques, els tallers, la gent a nivell de planta, l'ofici, la gent d'ofici, la feina ben feta. Això forma part de la identitat catalana i això no només no es pot perdre, sinó que el que s'ha de fer és potenciar-ho amb un lideratge clar i amb un projecte clar de país.